Des de que tinc memòria sempre he fet servir el metro per moure'm per la ciutat. Portem 4 anys amb el sou congelat i 579 directius endollats per polítics es van pujar el sou un 15%. No es canvia de lloc de treball embarassades perquè la plantilla està sota mínims i pressionada. Pròxima estació, precarització. Arregala la gestió de la T-Mobilitat a la Caixa i ens costa 94 milions d'euros, mentre es redueix el servei de les estacions al mínim. Pròxima estació, portes giratòries. Almenys 60 directius de TMB cobren més que l'alcaldessa de Barcelona. L'Ajuntament incompleix la llei de transparència. No vol que es publiquin els salaris dels directius. Volem parar la privatització i la pèrdua de la qualitat del servei públic. Volem que finalitzi la congelació salarial de la plantilla. I volem que es deixi de protegir els directius enxufats per l'Ajuntament de Barcelona. Aquests són els culpables i aquests són els que no volen solucionar-ho. Marc Grau, directiu. Mercedes Vidal, presidenta de TMB. Culpables.